El projecte Retalls i records en moviment va ser un procés de treball amb la Fundació Roure i el projecte Radars. El projecte consistia en fer dialogar les memòries d'un grup de veïnes del casc antic amb dos arxius de Barcelona, l'arxiu de Fotomovimiento i l'arxiu del col·lectiu Sagrat. El procés va consistir en unes 7 sessions, de les quals dues van estar destinades directament a crear aquests collages que hi ha darrere meu, i les anteriors havien estat més destinades a l'exploració de la temàtica, de com s'havia transformat el barri i la seva vinculació a moments de lluites veïnals, tant a nivell de barri com a nivell de ciutat. És molt significatiu que ara hi hagi aquesta mostra en un moment en què molta gent gran doncs tenen problemes a l'hora de sortir de casa. Vam tenir la sort que dues de les participants sí que van venir a visitar la mostra, i que un espai així serveixi com per que persones en risc d'exclusió, en situació de soledat, puguin socialitzar, doncs al final compleix els objectius mateixos del procés i de la mostra.